25 anys. Es diu Yuja Wang i és tota una estrella internacional. Va néixer a la Xina i viu als Estats Units. Wang forma part d'una generació de joves artistes com Lang Lang, que tot i dedicar-se a la música clàssica s'han convertit en autèntics ídols per la joventut asiàtica. Ahir va tocar al Palau de la Música Catalana dins del cicle Ibercàmera. Yuja va fer honor al seu sobrenom, Dits Velossos, fins i tot en les dedicatòries als molts seguidors que van demanar-li que el signés el seu últim disc. Doncs amb música arribem.